La manifestació convocada per l'Espai Democràcia i Convivència, que conformen diverses entitats i sindicats, comptava aquest diumenge amb gairebé una setantena d'autocars que sortien de les comarques d'Osona i el Moianès per prendre part de la convocatòria a la capital catalana, a banda de múltiples persones més que van apostar per desplaçar-se amb cotxes particulars o amb tren. Veiem en imatges l'aparcament del Sucre de Vic, punt des del qual sortien més autobusos de les nostres comarques. La marxa de Democràcia i Convivència, que demanava l'alliberament dels presos polítics i la tornada dels exiliats, tenia com a lema pels drets i les llibertats, per la democràcia i la cohesió, us volem a casa. L'organització xifrava en 750.000 persones els assistents, mentre que la Guàrdia Urbana ho feia amb 315.000 persones. La marxa de l'avinguda paral·lel entre Plaça Espanya i les Tres Xemeneies va celebrar-se sense incidents. Canal Taronja, Osona i Moianès aconseguia parlar en exclusiva amb alguns dels polítics més destacats que participaven a la manifestació, entre els quals Artur Mas, expresident del govern català, i Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona i alcaldessa de Sant Cugat del Vallès. Aquesta jornada demostra una vegada més que hi ha moltíssima gent en aquest país que no està disposada a acceptar aquesta situació que estem vivint i que està disposada a lluitar en positiu per recuperar el projecte d'aquest país i per tirar-lo endavant. Bon dia. El poble català torna a sortir al carrer de manera pacífica, de manera tranquil·la, i torna a demanar democràcia, llibertat dels presos polítics i que puguem manifestar la nostra veu sense la repressió que estem vivint en aquests moments. Per tant, llibertat, democràcia i endavant. També parlaven davant la nostra càmera El Sertadi, portaveu de Junts per Catalunya al Parlament català, i la vigatana Marta Pascal, coordinadora general del PDeCAT i diputada al Parlament de Catalunya. És una mostra més que el moviment no està desmobilitzat, ni la gent està cansada, sinó al contrari, la gent està recolzant els polítics, els líders de la societat civil, la presidenta del Parlament, que avui estan a la presó o bé estan a l'exili per no ser a la presó, per defensar unes idees polítiques en un estat que no és democràtic, que no vol ser democràtic i que no és un estat de dret. I per tant, agrair tothom que ha vingut de lluny, tothom que ha vingut amb les famílies i sobretot i molt especialment avui també aquells que no són independentistes però són demòcrates i que són avui aquí amb nosaltres. La veritat és que molta gent de molts colors polítics, crec que estem demostrant que aquest és un moviment pacífic, democràtic, fort, valent. Avui trobem a faltar molta gent, tota la gent que està a l'exili, tota la gent que està a la presó, però evidentment amb moltes ganes doncs, de que puguin sortir, que els podem ajudar. Ui, que això no sona! I el millor que Marxem. Podem fer és fer un govern, no?, d'una vegada per totes, perquè aquests 150 sigui perquè tornin a casa. Una altra manifestació pacífica on les entitats cíviques i les associacions municipals destaquen la crida pacífica a la ciutadania perquè l'Estat deixi d'utilitzar la justícia per criminalitzar l'independentisme. Llibertat! Llibertat!